nosaltres som l'empresa Martín. Està formada per 4 membres. La Mireia, que és el cap de producció i la secretària, el Martí, que és el cap de disseny i el segon secretari, la Núria, que és la presidenta i la cap de màrqueting, i jo, el Ferran, que sóc el tresorer i el cap d'economia. Jo, com a representant de l'empresa, m'encarrego de signar els papers i com a cap de màrqueting m'encarrego de que tota la publicitat estigui correcta. La Mireia i jo, com a secretaris, ens encarreguem de produir els productes. I jo, com a cap de disseny, decideixo si un disseny està llest per vendre's. Jo, com a cap de producció, m'encarrego que els dissenys ja es puguin vendre definitivament. I jo, com a cap d'economia i tresorer, m'encarrego de que tots els preus siguin correctes. La nostra empresa tracta de fundes, però la nostra especialitat és fer coses que no semblen el que són. La nostra empresa ha tingut 2 logotips. El primer va ser aquest, que és el que utilitzem per coses que són grans, i després el petit, que és el que utilitzem per posar-lo en objectes petits. Durant tot aquest primer trimestre hem fet l'acte de constitució. I també, a part de l'acte de constitució, hem fet els estatuts. I la nostra mestra, la Núria, ens ha donat el nombre d'identificació fiscal. I així és com nosaltres hem creat la nostra empresa. La nostra empresa es diu La Creativitat de Jara. Està composta per 4 membres: Abril Andrade, Júlia Gil, Arnau Barra i jo, René Feltranger. La nostra empresa és de decoracions i joguines. El que fem principalment són dibuixos, slimes, hamabits i papiroflexia amb avions de papers. El nom del logo és així perquè creativitat és una barreja entre crear i manualitat, que és el que fem nosaltres, i Jara, que és la suma de totes les nostres inicials. El René és el tresorer, com l'Arnau. L'Abril és la secretària i jo la presidenta. L'Abril fa slimes, el René papiroflexia amb avions de paper, l'Arnau hamabits i jo faig dibuixos. Hola, bona tarda. La nostra empresa es diu Manualitats Gafa i la formem en Gerard, l'Arnau Marzà, la Paola i jo l'Ariadna. El nostre nom prové de Gerard, Ariadna, Paola i Arnau. Nosaltres fem manualitats, tipecs decorats, bolis decorats, llibres i papiroflèxia. El nostre logo era així perquè la part de darrere la vam fer negra i en forma de romba barrejat amb un quadrat i ho vam decorar amb objectes d'escola. Finalment us ensenyarem el nostre acte de constitució, que està format per el Gerard de tresorer, jo secretària amb l'Ariadna i la Paola presidenta, i aquí us ensenyem la signa de tots els fundadors. Fins aquí la nostra presentació de crear la teva empresa. Aquesta empresa es diu Game Matrix i és de diferents maquetes. Aquest és el nostre logo i vam decidir el nom perquè fem maquetes de tecnologia i videojocs. La nostra empresa està formada per 4 persones. L'Àngel és el president i crea els productes. L'Oriol és el que ven els productes i tresorer. Jo sóc de màrqueting i secretari. I l'Arnau Domingo ensenya el funcionament dels productes. Aquest primer trimestre m'ha elaborat un paper on posen els drets i deures als treballadors i hem començat a dissenyar un producte. Hola, bona tarda. Avui presentarem la nostra empresa, que es diu Decofé. Aquest és el nostre logo. La nostra empresa consisteix en preparar festes per a altra gent. Per exemple, si ens donen 100 euros, nosaltres preparem la seva festa. També podem fer, també creem alguns productes. El que hem fet fins ara ha sigut principalment
Em penso que li pot anar a l'empresa, que ens ha costat bastant, igual que també crear el logo. També, en l'acte de Constitució, hem escrit els drets i deures de cada treballador segons com som cada un de nosaltres. La nostra empresa està anant molt bé i hem millorat molt i treballem molt per aconseguir-ho. Hola a tots, som la Marta, la tresorera, el Marc, el secretari, i jo, el Pol, el director. Ara us parlarem de la nostra empresa anomenada Gamer House. La nostra empresa va de crear ninos o cartes relacionades amb els videojocs. Bàsicament, manualitats sobre videojocs. Fem servir paper, cartró i altres materials reciclats. També fem dibuixos de personatges de videojocs i també fullets informatius sobre novetats del món dels videojocs. Aquest és el nostre logo, que l'hem escollit de la manera següent. Primer, tots nosaltres vam fer un logo. Aleshores, entre tots, vam triar el logo que ens agradava més. I així va sortir aquest logo. I aquí acaba l'explicació de la nostra empresa. Esperem que us hagi agradat i interessat. Fins la propera. Adeu! Adeu.